L'Associació de Veïns del Turó de la Peira demana un cop més ampliar el traçat del bus del barri 122. Estan convençuts que no és complicat i així diuen arribarien fàcilment a la part alta del barri. Que vamos ya 6 meses esperando que se trace el nuevo recorrido del bus, que además no es nada, simplemente es una manzana. Coger Fabri Puig arriba hasta Valle de Ordesa, bajar, volver otra vez a coger Fabri Puig y hacer el mismo recorrido que está haciendo ahora. O sea que de pérdida pueden ser 5 minutos, como mucho. A l'abril, unes obres van renovar el carrer de la Vall d'Ordesa per facilitar l'entrada i la circulació dels vehicles grans. El bus, però, encara no ha arribat. Y era precisamente porque vieron la necesidad de que el bus tenía que subir a la parte alta del Turó de la Peira, porque hacía falta, porque hay un instituto, porque también llega a Campeguera, y en Campeguera hay un casal de avis, hay otro colegio. L'Ajuntament s'ha compromès a parlar amb TMB per ampliar el recorregut del bus del barri, però els veïns estan farts d'esperar i si al gener no hi ha resposta ja han anunciat mobilitzacions. L'Ajuntament ha pintat un nou carril bus al passeig de Valldaura en ambdós sentits, traient un carril de circulació als vehicles privats. Aquesta mesura pretén donar velocitat a la línia d'autobusos H4, que entrarà en servei el 29 de febrer. Els veïns de la Guineueta estan en contra d'aquest carril bus perquè creuen que pot comportar col·lapses, però l'Ajuntament aposta pel transport públic. De moment, el carril funciona com a prova amb les línies d'autobusos que tenen trajecte pel passeig. En uns dies es valorarà si la mesura dona velocitat al transport públic. Un grup d'uns 40 artesans del districte s'han unit sota el nom d'Art Nou Barris. L'objectiu és sumar esforços per vendre els seus productes originals fets a mà i de proximitat. Participen cada mes al mercat Importa de la plaça de Sóller, on venen els seus productes junt amb la resta de paradetes de productes ecològics i de segona mà. Aquests dies, aprofitant les festes, Art Nou Barris també s'han instal·lat als jardins de Can Verdaguer. Somos un grupo de artesanos que estamos intentando tirar un pequeño proyecto hacia adelante y esta es la finalidad de hacer mercaditos así, ¿sabes? Que la gente, que los vecinos puedan comprar en el barrio cositas hechas a mano, artesanía y hecha por gente de Nou Barris. La intenció del col·lectiu d'artesans Art Nou Barris és fer també, en un futur, tallers d'artesania i altres activitats per als veïns de Nou Barris. Així sona la banda sonora dels 20 anys de Can Basté. El centre cívic celebra l'aniversari amb un videoclip que mostra bona part de l'activitat de l'equipament, especialitzat en fotografia, però que també ofereix activitats de tot tipus, com els concerts. Una de les línies importants de treball que tenim és la musical. Llavors vam pensar que podia ser una bona idea tenir una cançó de Can Basté i a més per celebrar aquests 20 anys. La intenció és aquesta, és donar a conèixer una miqueta a tothom el que és Can Basté i què és el que es treballa des d'aquí. Precisament la cançó és obra d'una de les bandes habituals de Can Basté, Mundo Guerrero, en col·laboració amb altres músics. Al vídeo hi han participat també desenes de veïns que volen il·lustrar tot el que ofereix habitualment al centre. Que ya van, que son